Vols alguna més? Vols alguna més? L'he prenent, no? On és? No he pres, no? 50 i 50 i... El mondo, el La primera de la captura. ¿Es content? Li has dit quantes, avui? Li has preguntat quantes li té que tirar? Ramon! No volen. A un equip. 50.
Vamos. Donen. Milagro que tenga ya.
Jo donaria un duro en saber qui és el mestre que li va ensenyar això.
Ara no, antes, perquè eren joves. Ni jove ni vell. Per això l'estàs comprant i jugant a pilota. Vinga. No, va, no volia agarrar-la. Ja vaig. Com que t'encendrà? Mira el 50 per 40. Ramon, si fa 15 nens, aquell no n'era, que caga l'hòstia. Per aquí, sí. Jo crec que nadie no sap restar. Dona! No, vaya! No, pues si s'aparta. S'aparta. S'aparta i aquí també n'hi podria haver. Mira, mira. Mira.
tiene casa. ¿A qué? ¡Ara Canari! Mira nada, ya pasa. Un xiquet no tapava la pilota. Un xiquet està penal al psicòleg. El psicòleg ho veig. Arriba tot per aquí. Mira, ya no fa. Mira.
pagueu per televisió, ni pagueu res. Si no és real, no paguem res, paguem com que és. Que es caiguera, que no pagueu per televisió. Mira que. ¿Has visto que último gol? Crec que a ti sempre dic que és la mateixa. Jo perdo. Jo he pegat 3 passes per setmana. Ya no fa. Que agarre el que vulgui, que agarre que... Ell estava fent robot, anava a l'esquila, Bona mà. I ara va de pare i pot entrar Mira com està aquella. Mira el 15 d'ell. El 9 i cada 15. Ja canta. Ni se l'espera. El canari no està ni...
va jugar a pilar. Vale. dels sponsors, de les autoritats i des han fet iguals a mi i li posen les coses molt difícils amb el rei i amb l'esquerra. El jugador de Oliva, ídol de l'afició, Sergi García San Juan, Brisca, i el Julio Arraí. I ara sí que ens agradaria una gran foto de família dels 4 equips. Els 4 equips fent la foto de família i posem el punt final a una edició espectacular